Doncs qui ets? Bueno, jo sóc en Jaume Rosa i bueno, tinc 23 anys i em diuen James. Vale, i què has estudiat? Jo he estudiat, vaig fer ESO batxillerat i un cop vaig acabar batxillerat vaig fer un curs de mecànica que va consistir en 3 anys. El que passa és que quan vaig començar a estudiar mecànica vaig començar a ballar també. Llavors un cop vaig acabar el curs de mecànica vaig haver de triar un cantó o l'altre perquè els punts estaven per igual. Llavors vaig llegar per la dansa i em vaig formar. Per tant, el que vas estudiar o amb el que estàs treballant, diries que és més vocacional o és alguna cosa, diguem, ha sigut un procés més de recerca personal? Bueno, tal com va començar, primer va ser recerca totalment, perquè jo no tenia cap intenció de ni dedicar-m'hi ni res, però després un cop vaig profunditzar i vaig veure que tot això pujava d'una manera exponencial totalment, vaig anar directament a buscar un futur professional i allà estic treballant d'això. I què és el que més t'agrada del que fas? El que més m'agrada és que tot l'esforç que hi poses t'ho compensa, tot torna, tot. O sigui, tu pots entrenar, bueno, jo entreno, treballo, el que sigui, durant 3 hores cada dia o 2 hores i mitja i després a l'hora d'aplicar-ho en el teu, bueno, en el teu treball, en el meu cas, que és la dansa, t'ho torna totalment. Si jo entreno, per exemple, cardio, que és la respiració i controlar el temps del cor, etc. Després, quan ballo un show, se'm nota totalment que estic molt més relaxat. I l'última pregunta, recomanaries el teu itinerari a altra gent jove com tu? Jo recomanaria totalment. L'únic que el recomanaria d'una altra manera. Primer, que comencessin abans que jo. Perquè jo vaig començar amb 19 anys. 19. Sí. Llavors, amb 19 anys, el teu cos ja està més format. I també tenim moviments, doncs, d'adaptar i el teu cos s'ha de tornar a formar. Llavors, doncs, si es pot començar a aprendre a fer aquest esport, 16-17, por ahí, molt millor. I a part que si ho tens molt clar, els seus estudis vagin dedicats a això, com a l'esport o no sé, algú més enfocat cap a això. L'únic que mai se sap i a vegades que quan estàs al batxillerat i no saps què fer, sempre tires per un cantó i dius, bueno, va, doncs tiro això. I després, el 70% de les persones que jo conec, vaig fer això però vaig canviar després. I jo sempre conec un munt de gent que, bueno, vaig a aquesta carrera i el primer any passo, perquè vull fer una altra cosa. Per tant, jo vaig a l'altre. Molt bé. Moltes gràcies per tot. A vosaltres. Merci.